Sí, ui, d'aquí hi ha una vista magnífica del Congrés. I si mires cap a l'altre costat, veuràs també el Museu del Prado. Impressiona, el Congrés des d'aquí il·luminat. Robert! Què? Em sembla que no em trobo bé. Carai, que tens vertigen. Em sembla que vomitaré. No, bueno, ja vai. Robert! Què? No miro, és cap avall, dona, és igual. Ah! Escolta, pot ser que traguem la música, Li haurà caigut la finestra al cap. Oh, Robert! Què? Que és mort! No li trobo el pols. És un dels efectes secundaris de no tindre pols. Oh, quanta estona deu fer que és aquí? No ho sé, quan he arribat aquí les cortines ja estaven passant. Diu que és a l'armari, oi? Sí, va, penja't un ganxo. Va, home, va, valor, Feliu, coi. Va. Va, home. ¿Quién es? Hòstia, el director. Va, Feliu, cap dins. Va! Va, home. Ja voy. Feliu, som-hi, va. Va, que traslladarem el cos. Anna, tu et quedes aquí a vigilar a veure que no vingui ningú, Vinga, va. Aneu a s'empari. Home, Feliu, no s'adormi. Ai, la meva mare segurament deu estar preocupada per mi. Cony, la seva mare, és que no pot deixar de pensar la seva mare ni 5 minuts. Home. Bona nit! El meu avi va anar a Cuba a bordo del català, el millor barco de guerra de la terra. Gràcies, senyora Pelius, gràcies. Un parell d'assajos més, això quedarà collonut a la festa del Congrés. Festa del Congrés? Sí, perquè sap, cada any quan fem aquestes llargues negociacions, doncs al final fem una festeta, ja fem un assaig aquí, sí. Què, com anem de cansament? Jo bé, el portem al sofà? Sí, va, seiem una miqueta, sí. Jo estic cansat i penso que aquest està ben mort. Ai! És que sap, aquest és el Fede, és el germà d'en Feliu, sí. Sí, i no té l'aguant que té el Feliu, no. El Fede... Ai. Home, Feliu, vinga. Vaya. ¿Ya han formalizado el registro? No, bé, sí. És que m'havia descuidat el carnet d'identitat. Disculpi el retard. ¿Y este caballero? Este caballero, el Fede, el hermano del señor Feliu. ¿Su hermano? Sí. Sí, però tranquil, que no es quede dormir, no. Pero se encuentra bien. Sí. Perfectamente. Oi, Fede, que et trobes bé? Sí, solo que ha bebido un poco, ha begut una mica al casament d'en Feliu, sí. Un poquito. Si quiere puedo buscarle una habitación, A su No, hermano. tranquilo, que ara ja se n'anava cap a casa. Sí, a Móstoles, sí. Pero no tiene muy buen aspecto, Sí, en Fede. Oi, és que és així, sempre ha sigut una mica blanquet de cara, ell. Señor Feliu, ¿se encuentra usted bien? Sí. Señor Feliu. Sí, grita, está un poco sordo. Grite. Señor Feliu, ¿se encuentra usted bien? Que et trobes bé, Fede? ¿Qué?
pot ser que torni del Congrés en qualsevol moment. I què? Nosaltres no hi som, que jo estic a Barcelona i tu... Oi, clar, tens raó. A més, et diré una cosa. Saps com li diuen al meu marit al Congrés? Digue'm. Robert Peto. No m'ho Ho puc dir. agafes? Pues aquesta nit em toca... Ai! A veure, senyora Massip. Quin petó, Eduard, quin petó. Senyora Massip. Senyora Massip. Ya voy, ya voy. Uy, la luz. ¡Ya voy! ¡Voy, ya voy! ¿O qué? Bonilla, hem dit Bonilla. ¡Al lit! ¡Tornis al lit! ¿Cómo que al lit? ¿Qué es esto? ¿Una convención de gays? ¡No va a quedar así! ¡No va a quedar así! Mar Bonilla. Mar Bonilla. Mar Bonilla de l'Audiència de la Lupa, eh? Exacte. La Lupa. Jo soc en Pau Figueres. Senyoreta Soler! Lola, que et trobes bé? Ai, puja. Ai. Què ets de mal? Trobes bé? Desastre, desastre de negociacions. Se n'hi ha al carall els pressupostos i la Constitució Europea i tot. Eh? Ni dimonis és, aquesta? La senyoreta Soler. El país se'n va a la merda, però vostè perd el temps, no? I aquest, com més que no és al llit? No ho sé. I el Pau